va cridar. D'on eres tu? És la Dolors! Que trista estava la Dolors. No li feia cap gràcia que els seus amics trobessin la seva olor desagradable. Senyor Lleopard, què em podria dir com s'ho ha per fer sempre aquesta bona olor? És clar, Dolors. M'agrada enfilar-me les branques dels talloners i veure entre les seves fulles. Jo també ho faré, va pensar la Dolors. Però la branca no va ser prou forta per aguantar el seu pes i la Dolors va caure de nassos a terra. Hola, senyor Gripau. Vostè sempre està molt net i després un agradable olor. Com s'ho fa? Veus aquell tronc foradat? Cada dia fas la becaina entre la molsa i creix a dins. La Dolors, tota decidida, va voler entrar dins del tronc, però se'n va sortir. Tot just va poder ficar-hi al cap i amb prou feines el va treure. Més tard va trobar la tortuga que també li va demanar consell. Quan és l'hora d'anar a dormir, amago les potes cap a i me'n deixo sobre la cosita pura de flors. Li va dir la tortuga. La Dolors va fer un llit de fulles de plàtan i va lleure-hi recollir de carn i de potes. Però un munt de mosquits la van picar per tot arreu. La Dolors va anar fins al riu on va trobar a la mare que s'estava dutxant. Mare, vull fer bona olor com els altres. Dolors, és molt senzill. Només has de dutxar-te cada dia així. I amb la seva trompa la mare la va fer una bona remullada. L'aigua era fresca, neta i feia olor de neufres. La Dolors jugava amb l'aigua i sense adonar-se va quedar neta fins i tot les orelles. Ara tots els animalons estiraven el morro, olorant l'aire i deien: D'on ve aquesta olor tan bona? Soc jo, la Dolors, va dir feliç la fragant elefant. Ara la Dolors fa olor de flors!